Entre el Montnegre i la Costa Brava es produeix un fet social realment notable. Cada matí, els éssers més tossuts del món, els torderencs i les torderenques, comencen una nova etapa en el seu viatge personal. Per arribar al seu destí somiat, operen des de tots els racons del municipi i amb el seu despertar comença el dia. Per alguns, aquest repte és un esdeveniment ben nou. Per altres, una aventura diària. Per molts, una il·lusió. Però per tots i totes, la convicció d'estar fent el millor pel seu poble, pel seu entorn i per la seva gent. Tot i la seva dedicació dia rere dia, veuen que el poble es queda adormit, que les seves accions passen desapercebudes i que el conformisme avança pels carrers. Però darrere els portals de Tordera s'hi belluguen habitants que fan valer la seva tossuderia i que no permeten que un dia gris els desanimi. Cada vegada més i més persones s'estan unint per despertar el poble, perquè saben que quan Tordera es desperta, és imparable. Pagesos, mestres, pastissers, industrials, jubilades, joves, estudiants, emprenedores, educadores, dissenyadors, artistes, empresaris, activistes. Tots units per despertar Tordera, per un futur on els joves es puguin desenvolupar al poble i els grans puguin gaudir dels seus dies daurats, on sorgeixin campiones, líders, viatgers, on es faci comunitat, on es formin famílies, on s'emprenguin negocis i s'aposti per la innovació, on es gaudeixi de l'entorn, de la cultura, de les tradicions, de l'esport. I per fi ha arribat el dia en què tots i totes veuran els seus desitjos més a prop. Benvinguts i benvingudes al Despertar de Tordera.